És el torn de Carmen Pérez, de Catalunya Press. Sí, jo volia preguntar-li diversos temes, diverses preguntes. Una fa referència a la dependència. Fa uns mesos que s'ha agilitzat el tema de donar-li el grau de dependència per a alguna persona. S'ha curtat molt, o sigui que és una bona notícia. En contra, és que hi ha gent de 90 i 90 i pico d'anys que fa un any i pico que li han concedit el grau de dependència i encara no han rebut els diners per poder-lo posar en part una de les situacions econòmiques que pateixen aquest tipus de persones. Això per un costat. Després, l'any passat es va parlar molt del tema de la salut mental i que era necessari fer un pla de xoc. Les llistes d'espera cada vegada són més llargues. Què pot dir el govern de la Generalitat? Perquè hi ha gent que porta 4 mesos per fer la primera visita i després la segona ja és més curta, però també és bastant llarg. I després el tema dels ajuntaments que han donat o que han ofert terrenys per construir vivendes, és de quines parts de Catalunya? És més Barcelona, més Tarragona o més Lleida? Perfecte, gràcies. A la primera qüestió, precisament en aquest pla de xoc es contemplava també que aquelles persones que tinguessin un grau reconegut i que estiguessin en espera s'activarien entre aquells 100 i 200 euros provisionals fins a la resolució definitiva. Per tant, aquesta és una mesura que ha de venir a ajudar no només a desencallar aquells casos més greus, sinó a donar aquesta ajuda prèvia fins a resolució definitiva de l'expedient. Segon, efectivament, en l'àmbit de la salut mental hi ha una manca de recursos evident i a totes les demarcacions de Catalunya. Des del departament s'està treballant des de ja fa mesos no només amb aquest pla de xoc, sinó en veure quins recursos són necessaris concertats o públics. En aquests moments hi ha recursos públics, són insuficients i per tant podria haver-hi un àmbit de concertació per tal d'ampliar aquests recursos en l'àmbit de la salut mental, sobretot pels més joves. I finalment, en la tercera qüestió que em preguntava, per tot Catalunya és evident que en l'àmbit metropolità hi ha una concentració més elevada, segones i terceres corones, però si ara li pogués mostrar el dibuix d'aquests solars repartits a tot Catalunya, n'hi ha arreu, des de l'Alt Pirineu fins a Terres de l'Ebre, comarques gironines, arreu. Per això, en el concurs que vàrem iniciar a principis d'aquest any 2026, es varen fer agrupacions per demarcacions, perquè és que n'hi ha arreu i agrupades territorialment pot facilitar que els promotors es presentin i puguin desenvolupar aquests parcs territorialment.